Som-hi que comencem. Última sessió de l'any, que no del curs i que no del cicle, però sí d'aquest any 2023, el més càlid de la història, segons diuen. No sé si és una bona manera de començar a parlar un cop més d'aquest apocalipsi al qual invitem a desobeir des d'aquestes trobades que fem un dimarts al mes i que seguirem fent d'ara fins a final de curs. Avui amb dues persones que en saben molt de la fi del món de diferents maneres i que a més es van conèixer precisament a propòsit d'una exposició que potser molts de vosaltres recordeu, que va ser una exposició que va tenir lloc al CCCB ja fa uns quants anys, després de la fi del món, i que el José Luis de Vicente va comissariar en aquell moment. Per tant, va ser potser massa avançat fins i tot en el que en aquests moments sembla una obvietat, que és això que en diem que el món s'acaba. Potser no sabem molt bé què volem dir, com totes les obvietats contenen sentits que sembla que ens orienten i potser el que fan és desorientar-nos i molt, en parlarem avui, però que tenia també aquest després. De fet, estem després de l'exposició, després de la fi del món. Potser el món s'acaba constantment i s'ha acabat moltes vegades, també en parlarem, però aquest adverbi, aquest estar després d'alguna cosa que ja indica un final, és també el que canta i es canta cada any amb el cant de la Sibil·la, que la Maria, com molts sabreu també, canta des de fa temps, reinterpreta, repensa i investiga. Ara ve de l'assaig i se'n tornarà després corrent. De fet, ha seguit assajant amb un òrgan de mòbil que potser farà que en algun moment o altre invoquem aquesta Sibil·la i la fem present entre nosaltres, però que també el que ens indica és que la fi del món no és una idea nova, no és aquesta novetat a la qual mai la humanitat havia hagut de fer front, sinó que potser és una de les idees més antigues, una dels horitzons més antics i potser una de les maneres d'entendre qui som en cada moment més recurrents de la història de la humanitat, almenys des de la nostra cultura, però segurament també en la cruïlla de moltes altres. Per tant, que farem tots aquests fils, també el vostre creuament a propòsit d'aquesta exposició, que ens en podreu parlar, què va fer que us busquéssiu, què va fer que iniciéssiu un recorregut conjunt i que ha fet que des d'aleshores hàgiu també creuat les vostres trajectòries com a artista, com a investigador cultural, entrellaçant una cosa que a mi em sembla molt important de recalcar aquí, perquè potser no ens hem trobat encara en una situació com la que plantegeu vosaltres, que és aquesta aliança entre recerca, creació, investigació, amb allò més de tota la vida, entre cometes, que tenim amb nosaltres, com pot ser la veu, però també amb les noves tecnologies. És a dir, que sou com realment capaços de fer aliances, precisament amb allò que sembla que avui ho estripa tot, ho trenca tot, ho separa tot, que és aquesta dualitat entre l'antic i el nou, entre el que mor i el que no neix, entre la tecnologia i la vida, que sembla que vivim en una guerra entre totes, i la teoria i la pràctica, evidentment. Penso que ens esteu donant exemple també de com es poden fer coses que avui eviten, no en ve, sinó en va qui hi ha aquest després de la fi del món, o potser aquesta fi del món que no acaba d'acabar-se. I per tant, benvinguts. Ens fa molta il·lusió acabar l'any amb vosaltres. Tu, Maria, vas tenir la idea que la vostra sessió fos la de desembre, perquè és el temps de la Sibil·la, de tots els mesos que tenim per fer l'escola, i per tant, potser podríem començar des d'aquí, no? Quantes fins del món s'han cantat perquè estiguem nosaltres avui tornant-nos a trobar entorn d'aquest cant i potser d'una manera significativament amb una experiència concreta històrica de la fi del món que ens fa entendre-la d'una manera potser nova o que ens afecta d'una manera especial. Com ho vius tu? Ai, és que m'encanta escoltar-te. Em toca parlar a mi, és com, no, continua tu. A veure, si vols comencem una miqueta per aquesta primera, o sigui, per com arribo a la Sibil·la, com arribem a la Sibil·la i com arribem a aquesta Sibil·la que passarà aquest any i que és el tercer any consecutiu que passa aquí a Barcelona, que no és una Sibil·la que contraprograma la Sibil·la, diguem, de tradició més catòlica, aquesta no és la voluntat, sinó que ofereix una mirada diferent amb el ritual de la Sibil·la i el connecta la seva veu ancestral amb una mirada que té a veure amb el ritual del solstici
i per tant connecta els dos rituals. Però comencem pel principi i doncs fa el 2021, no, 2019, no ho sé, per allà, a la meva vida passava una cosa molt important, que és que em vaig separar, i aleshores 17, el temps passat. 17. Vale. 17. Sabeu millor vosaltres. Cada 10 anys ens coneixem. Sí. Vivint en un present continu, no, hi ha coses que... Sí. I realment vaig passar un apocalipsi en un nivell molt intens, i ho vaig viure així realment, perquè per mi va ser com un moment de destrucció, un moment en què va desaparèixer molt del que durant uns anys havia sigut el meu món, i per tant sentia profundament que aquell no era el món, no podia continuar en aquell, però tampoc no sabia quin havia de venir. I mentre estava pensant en tot això, i òbviament sempre ja en aquell moment ja se'n parlava de la fi del món, no? Però notava que hi havia una ressonància molt forta, i caminant pel centre de cop i volta vaig veure un cartell que posava després de la fi del món, i per mi allò va tenir un significat totalment íntim, o sigui, em va tocar el cor. I vaig dir, però a veure, què és això? No? És una exposició tal, no? I aleshores per allà, el José Luis i jo ja havíem parlat perquè teníem alguns amics, i en aquell moment va ser com, José Luis, has fet això tu? Que guai! No, jo no vaig explicar res d'això en aquell moment, però era el significat intern. A veure si des d'allà podia trobar de cop i volta consols, no? al meu moment. I aleshores, a partir d'aquell moment, ja ens havíem conegut abans, però va ser el primer moment que ens vam trobar, i en aquell moment jo ja pensava també, d'alguna manera, que el que ara sabem que és Clamor, que és el segon disc, volia que tingués la pulsió d'aquell moment, no? I que expliqués des de diferents veus com totes d'alguna manera hem passat per moments apocalíptics en el sentit de finals que sentim internament que allò ja està acabant, mons que s'acaben, no? I que podem treure noves mirades també des de nosaltres mateixes. I Clamor volia que fos aquesta polifonia de veus que apareixen en aquest espai, com tu m'ho has dit molt bé, no? En el que acaba un món però encara no saps ben bé quin és el que ha de néixer. I en aquell moment tot això eren intuïcions, i jo sentia que necessitava algú amb qui tenir converses, algú que em fes preguntes, algú qui preguntar, i l'exposició es va convertir, aquesta visita, en una mena de test intern, no? Per veure si em podia entendre amb el José Luis, per veure quina havia sigut la idea que l'havia fet triar els artistes a convidar en aquesta exposició, i ens vam sentir molt còmodes, no? Des del primer moment, i a partir d'aquell moment vam decidir tenir trobades de converses, i a partir d'allà hi ha cançons que directament són... Ostres, el José Luis em va recomanar, per exemple, un text preciós de Ted Chiang, que és un escriptor que fa servir la ficció per parlar de temes com ara, per exemple, aquest relat que es diu The Great Silence, El Gran Silenci, que dona nom a una cançó que es diu El Gran Silencio del disc. És un text preciós que us recomano i que parla des de la perspectiva d'un lloro de Puerto Rico que viu als voltants, a la selva que hi ha al voltant de l'observatori d'Arecibo, que es va destruir fa 2 anys, no? I que es pregunta que reflexiona sobre els humans i diu que bonics que sou els humans, perquè sempre inventeu històries increïbles sobre tot, sobre cada cosa, però que estrany que porteu tants anys intentant escoltar, rebre notícies d'una altra forma de vida, quan nosaltres som aquí, tenim una tecnologia vocal que s'assembla tant a la vostra, i fins i tot hi ha hagut alguns lloros capaços de parlar, de comunicar-se amb vosaltres. Es referia a Alex de Parrot, per exemple, que això ho podeu buscar al YouTube, vale? Existeix un lloro que és igual, no us vull fer spoiler de com acaba el relat, i m'estic enrotllant molt, però el cas és que és un text preciós que vaig descobrir gràcies al José Luis, i d'allà em va sortir una cançó supercríptica, però que a mi m'encanta, i és una de les veus, una de les perspectives de Clamor. I aleshores, a Clamor també, mentre pensava quines altres veus hi poden haver, jo volia que tot el disc no tingués res tradicional, perquè amb el primer ja ho havia treballat molt i no volia fer el que ja havia fet.
Però llavors vaig pensar, ostres, la Sibila, saps? La Sibila és això, és el que... I llavors va ser com, però no vull fer una Sibila com ja hi ha totes aquestes Sibiles. I aleshores va ser com, ha de ser una Sibila que tingui veus sintètiques, una Sibila amb qui, per exemple, pugui treballar amb la Holly Herdon, no? Que també havíem estat parlant d'ella en les nostres converses. I així va ser com, vam posar-nos en contacte amb ella i ella ens va dir que sí que produiria el disc i la Sibila, aquesta Sibila havia de ser una Sibila que no fos una Sibila solista, havia de ser una Sibila que no parlés des de la mirada catòlica, des de l'Apocalipsis entès des del catolicisme, sinó que fos una Sibila coral, una Sibila que cantés des de una més tipus... Com li diries a aquesta Sibila? Animista, futurista. Quasi havia una aspiració de lo que avui le diem de coro o de parlament entre espècies i entre veus, no? En un moment en què la supremacia de la veu, que pensem és una de les grans transicions simbòliques d'aquesta etapa, d'aquest moment en què estem filosòfica, que és la idea de que la veu humana és el lloc d'origen i del que parte tot, no? I és l'única veu que explica el món. La veritat, abans que tot, gràcies Marina, a Marina i Albert, és una tarda molt bonica per invitar-nos a parlar de tot això. El que fa la Maria crec que és relativament fàcil d'entendre, Maria fa molt més que cantar, però Maria canta. El que faig jo no s'entén necessàriament tan bé, jo treballo moltes vegades amb artistes, amb arquitectes, amb dissenyadors, treballo en aquests contenidors que tots coneixem, com centres expositius, com museus o com festivals. Molts anys he treballat en un gran festival d'aquesta ciutat, en el Sonar, i ara dirigeixo una de les institucions d'aquesta ciutat també, el The Hub, però sempre he pensat o m'ha interessat molt treballar en llenguatges com aquests, no per contar el que ja s'ha fet, sinó per fer d'alguna manera dispositius interpretatius i dispositius també narratius i artefactes on moltes vegades el teu paper és ser un catalitzador de converses, d'un productor de condicions, una mena de generador de context, però també de provocador o a vegades d'acompanyador, a vegades crític. Hi ha una relació per mi superbonica i superinteressant de u a u con los artistes quan treballes en aquestes condicions. I en altres contextos, per exemple, aquí, el teatre, això s'entén molt bé, no? Una cosa és qui ha escrit una obra, altra cosa és qui surt a l'escenari i altra cosa és qui dirigeix l'obra, o en la música, amb distintes figures. En el món de l'art no està tan dibuixada, però la figura del comissari, que ve una mica d'un origen del cuidador, el curador, el que conserva, el que protegeix, se converte cada vegada més, en altres intencions, entra també en un especulador, no? Algú que produeix relacions per contar coses. I per això, quan va fer aquesta exposició, després de la Fi del Món, que era això, era un assaig, per mi era un assaig molt teatral i molt escènic, on quasi tot el que s'havia en aquella exposició s'havia produït nou expressament per l'exposició. Eren produccions per contar coses. Vam buscar un artefacte com aquest. I quan Maria va arribar, de fet, jo crec que també, d'aquestes coses que no diem, una de les coses que anaven allí de fons és si se podia d'alguna manera comissariar un disc o apropar-te a un disc com a artefacte, igual que lo faries a una exposició, a una pel·lícula, a un documental, a un llibre, a certes formes de producció editorial, perquè tenim una idea també de la música molt com pensada des de la perspectiva de que quan arriba hi ha unes cançons, s'empaqueten totes juntes, se les fa sonar d'alguna manera i això bàsicament és la feina, no? I l'experiment de Clamor crec que va ser també, si podíem, de la necessitat de fer un disc i tot el que l'acompanya, tot el que l'envolta, un viatge de recerca sobre aquesta cosa que a Maria li ressonava d'una manera especial i que en la seva invitació d'acompanyar-la també ens va donar l'excusa de fer noves preguntes i girar al voltant de produir 50 minuts de música que després s'han traslladat a un escenari, que tenen vídeos, que tenen fotos, que tenen tot un imaginari, una sèrie de preguntes i de maneres d'incidir i de búsqueda, no? Però després, a partir d'això, o sigui, ens vam adonar que el disc no era suficient o que volíem seguir explorant altres camins i en altres projectes. I crec que la Sibila és un exemple perfecte, no?, de com va sorgir d'una manera això. Maria va arribar, i recordo perfectament quan estàvem parlant, perquè en el seu primer disc, en 45, Codo Cerebros y un Corazón, hi havia moltes peces d'origen tradicional,
i ella va arribar i va dir, José Luis, creo que hay una peça tradicional que puc haver el disco, és el cant de la Sibila. I jo vaig fer, buf, perquè és com dir paraules majors, és com dir, mare meva. A mi, de fet, m'havia fascinat el cant de la Sibila quan vaig conèixer, perquè jo no soc català, soc andalús, jo vaig créixer a Andalusia i vaig arribar a Barcelona amb 24 o 25 anys, i la primera vegada que jo vaig veure el cant de la Sibila no me lo podia creure, perquè jo vinc d'una cultura en què hi ha un sentit de la religiositat molt alegre, molt celebratori, i en general molt així, y para todos los que tenemos una cultura muy enraizada, una cultura alternativa, el cant de la Sibila es que es una de las cosas más góticas que he visto en la meva vida. O sea, es que podría ser de The Cure o de Bauhaus, esa idea de que al mig del moment més celebratori del calendari cristià hi ha una finestra que s'abre per dir tot això s'acabarà un dia, en el moment 5 minuts abans de la missa del gall. I a mi me va fascinar totalment. Per això quan Maria lo vaig dir, ella tiene estas visiones muy claras, vaig pensar, uau, sí, totalment, però déu-n'hi-do. I vam mirar que en realitat el cant de la Sibila se reescriveix constantment i que el que nosaltres coneixem és bàsicament el que va reescriure Jordi Savall i Maria del Mar Bonet al final dels 70. Quan Franco va morir. És a dir, com si de cop i volta una miqueta el que veiem és que cada determinats anys la Sibila aflora com una necessitat col·lectiva per canalitzar aquesta por, aquest desconcert, aquest canvi. Però el que volia dir és que jo sempre he fet la interpretació, a veure què penseu, o sigui, al final el naixement és Jesús, entre cometes, és la llum que necessitem, no? És a dir, és una necessitat que sorgeix després d'entendre que tot s'acabarà. Però a part, això és el solstici, és el patró del solstici, és a dir, és el dia més fosc, per tant, Sibila, però llavors la llum, a partir d'aquell dia, cada dia guanyem una mica més de llum. D'esto, a més, hi ha tota una mena de nivells addicionals. És que podríem estar parlant de la Sibila 2 hores, perquè, a més, fem una... Un confeti. Sí, mira. Estem connectats. Cada vegada que digueu veure la llum, caurà un risc que tenim aquí, a més, és que primer, perquè en el disc van investigar molt amb la companyia d'Eduard Escofet, que ens va acompanyar molt en aquest projecte, i després que vam fer un projecte que és una conferència performàtica que es diu 1000 Sibiles, que hem fet 5-6 vegades, les alçades, i clar, aquesta conferència dura com una hora, així que podem parlar una hora, podem començar a parlar una hora de la Sibila, i és molt perillós. Però va haver una cosa, sí, me'n recordo que una de les persones que van participar al disc perquè va participar en l'exposició i va ser una mena de concatenació increïble és el filòsof Timothy Morton, que és un filòsof contemporani, bueno, tu pots explicar-ho millor, que d'alguna manera ha sigut un de los filòsofos que ha parlat d'una nova lectura de l'ecologia i d'un paper de l'ecologia en aquesta transició. No? O sigui, en un llibre molt important, en Dark Ecology, ell introdueix d'alguna manera una altra... Ell, de fet, ve dels estudis literaris del romanticisme. Per tant, hi ha un nou romanticisme ahí d'alguna manera i ell acunya un concepte que filosòficament ha tingut un cert recorregut, que és el d'hiperobjectes, no? Que és la idea de que el canvi climàtic o altres són objectes que se distribueixen en el temps i en l'espai, que existen resolucions que nosaltres no necessàriament són les que com a éssers humans percebim i per tant nos cuesta entender la nostra relació amb ells i en les seves escales. I Timothy Morton va dir, va escriure una frase que deia que la idea del fin del món, o que parece que la idea del fin del món era també la idea de que sols els humans tenen un món. És a dir, que el fin del món era també aquesta visió molt partida de que és la experiencia humana, desde la visión humana, desde la experiencia humana y temporal del temps, la que cuenta la historia del temps, de la historia de la humanidad y, por tanto, el seu començament i el seu fi. No? I clar, la pregunta, quan Maria va arribar, com diem, de fer el camp de la Sibila, era quina és la Sibila de l'antropocè? Quina és la Sibila que, cantada, escrita, com la vas gravar, al 2020, vaya any, per gravar-la també. Un altre fi del món. Exacte. Parla d'aquest nou desvelament, perquè havia aquesta idea que a ti també te gusta molt, que l'apocalipsis vol dir la caiguda del vel. Sí, és això. És maco això que dèieu, perquè, a més, la filosofia, tal com l'entenem a Occident, comença donant a llum. La maièutica socràtica és això, no? Sòcrates, en un dels diàlegs de Plató, explica que ell fa el mateix que feia la seva mare, que és ajudar a donar llum, no? Que bonic. Sí, clar. Com a mi, com ho entenem. Sí, és la llevadora. La filosofia és ser llevadora. Ell diu, la meva mare era llevadora,
jo a través de les preguntes, que això fa un investigador o un curador, no? També és donar llum, no? I has de passar per la foscor per donar llum, no? Però jo us volia preguntar, perquè hi ha un text important als estudis culturals, que la Marina coneix molt bé, perquè a més ha conversat amb ella, amb l'Spivak, que és, pot parlar el subaltern? I aquesta pregunta sempre l'hem... molt resumidament, l'Spivak ve a dir clar que pot parlar, el que passa que no hem après a escoltar-lo. No? La pregunta que us volia fer és si sempre hem mirat una subalternitat que era humana. O sigui, quines subalternitats hem deixat fora? I, per tant, la pregunta és com treballeu des de l'escolta, però també des de l'arxiu. Perquè a vegades tu deies, no? S'acaba un món i haig de pensar quin serà el nou món, no? I a vegades pensem en la creació d'un nou món quan podem mirar enrere, perquè l'enrere no és el passat, no? També és el... Aquí una vegada el Mayorga va dir una cosa molt maca que diu el passat és més imprevisible que el futur, no? I mirant el passat entenem moltes coses del futur. No sé com és aquesta tensió entre escolta i arxiu, que tots dos heu treballat i... Bueno, aquesta... La història d'arxiu crec que la pots contar perquè d'alguna manera hay un díptic d'arxius entre 45 cerebros, un corazón i clamor. Exacte. Per mi, o sigui, jo com entro en contacte amb totes les cançons, diguem, de tradició oral ibèriques, és a través d'un arxiu, perquè bueno, jo vaig treballar al Teatre Lliure durant 6 anys, 7, i em fa molt feliç estar aquí ara, com a acomodadora i després com a venir als tíquets. I una cosa meravellosa del lliure són les treballadores, treballadors del lliure, que són persones precioses i sempre agrairé que mentre treballava aquí doncs, em donaven molt de suport, especialment l'Albert, el cap de sala, perquè pogués sempre anar a concerts, fer tal i tal. I doncs res, a part d'estar molt bé entre vosaltres, em fa especialment il·lusió estar aquí. I doncs en aquell moment, mentre estava justament venent abonaments i tal, vaig descobrir que hi havia un arxiu d'Alan Lomax, que va ser un musicòleg que va viatjar per tot el món. Entre els països que va viatjar va anar a Espanya i va estar a Espanya entre el 52 i el 53 i va estar per diversos pobles i tal, i jo em sabia de... Bueno, i tot això, just aquell any, es va posar en obert a internet, aquest arxiu, i jo em vaig enamorar d'algunes d'aquestes cançons, em va enamorar especialment que no eren persones, diguem, no eren músics professionals, era gent que cantava les cançons de treball, tot això em va apassionar i vaig començar a aprendre a cantar amb tots aquests melismes i girs gràcies a aquestes veus. Després, el que volia d'alguna manera amb Clamor, amb 45 Cerebros, era com d'alguna manera actualitzar aquest material, no des de la idea romàntica, no d'aquestes, perquè sempre hi ha molt aquesta mirada cap a l'arxiu, sinó com de donar-li vida, no? Però sense aquest afegit romàntic. I després, en el disc de Clamor, que era un disc centrat en aquesta idea polifònica, però gairebé a un nivell més, a molts nivells musical, però també teòric, doncs allà quines eren aquestes veus que podíem escoltar ara que la humana, diguem, ja la superàvem, no? És a dir, on posàvem l'atenció i aleshores era on hi ha arxius amb aquestes veus no humanes. I llavors, Clamor està ple de veus. Hi ha veus sintètiques, hi ha veus humanes que són les meves, hi ha la veu de l'Àlex del Parrot, però a part hi ha altres veus d'altres Alan Lomax que no van dedicar-se les seves vides a fer arxius de sons d'aquest pastor o aquesta senyora d'aquest poble, sinó que van anar, per exemple, a fer arxius de cossos celestes travessant l'atmosfera. Esto fue, por ejemplo, aquesta foto preciosa, no la voleu tenir un pòster d'aquesta foto? Una parte de la recerca del disc fue también peor que en aquesta coralitat extrema i aquesta descentralització de la veu humana del centre del relata, en quantes direccions podies mirar que incluïen també com Spivak, ¿no? Algunes dimensions de planetaritat, ¿no? de que la planetaritat és un estat, una perspectiva des que mires coses, i vam a mirar efectivament des del món de l'ecologia acústica, que és fascinant, a la gent que va començar a fer gravacions de balenes als anys 50 i 60, o gent com aquest senyor, Thomas Ashcraft, que és un cazador d'esteles. O sea, Ashcraft en el desert de Nou Mèxic lleva moltes dècades capturant, quan els cossos celestials, els cossos entren a l'atmosfera, no solament tracen una onada al seu pas, sinó generen pertorbacions electromagnètiques que les pot captar en una senyal de ràdio. És a dir, d'alguna manera parlen o canten també perquè entren en l'espai de les zones de ràdio. I van buscar la seqüenciació, per exemple, aquesta, que està al començament d'una canció del disc i que nos agrada molt, perquè és una
una llàgrima de Sant Llorenç. I aquesta és la veu d'una llàgrima de Sant Llorenç. I és la cançó de Meteorit Ferit. Era. Ara. No tenim la cançó, no? No. Llavors, produir un arxiu de veus o una polifonia de veus que mirara també a com el món resuena en molts nivells i també pensar-lo com una càmera resonant en la que Maria està cantant, no només en l'auditori de l'estudi, sinó resonant amb distintes, digamos, escales del planeta en distints nivells, estava també aquesta noció, no? A la Sibila això és la cançó que és més exagerat, perquè tenim totes les veus sintètiques que va generar la Holly Herdon, la productora del tema, que és una de les pioneres en aquest tema. Si no, ella és la Holly. Sí. Sí, esta història jo crec que la podem explicar una mica millor, però explica un poc qui és, les cabres? No? Vale. No, sí. Les cabres sí, les cabres que també tenen un... Bueno, sí, després... Sí, però explica un poc el treball de Holly, perquè és important aquí. Explica'l tu. Vale. Vinga, va. Holly Herdon és una compositora i productora de música electrònica americana basada en Berlín, que és la pionera realment, i ara que aquest any diguem que s'ha convertit en algo tan comú, en traçar una pràctica, una història al voltant de la noció de la veu artificial. Des dels anys 50, des dels primers ordenadors, la noció de produir una veu artificial, que en realitat és molt més antiga, ve, en alguns casos, des de l'òrgans i des dels òrgans dels grecs, i hi ha una història de la veu artificial que travessa des dels òrgans, va passant per distintes tecnologies al segle XVII, al segle XIX, i d'alguna manera aquesta noció de que encarnar de manera la naturalitat final de la veu és produir una veu indistingible de la humana, la veu amb el rostre, amb la cara seient, quizá l'element que més identifica la noció de subjectivitat, no? És una mena d'aspiració històrica. Sempre contem aquesta història en Mil Sibiles perquè és fascinant que en 2001 Odissea de l'Espai, l'escena famosa en què Hal se torna boig perquè la van a desconnectar i canta una cançó. Aquesta cançó Daisy Bell és la primera cançó que va cantar un ordinador als anys 60, la primera composició en què se va tomar un tema i se va passar per la veu artificial. I Holly Herdon va començar a treballar amb xarxes neuronals, amb models, al voltant de l'any 2018 o així, per produir peces en què la seva veu resonava amb veus artificials que, a més, acompanyaven i construïen noves relacions d'acompanyament. Jo la coneixia per Sonar, perquè havia participat en Sonar Más D, el festival que jo havia comissariat molts anys, i en Madrid, en un festival en Matadero, en Tentacular, jo li vaig parlar del que estaven fent amb Maria i va dir, ok, juguem, no? I va començar aquesta relació i Maria va pensar que podia ser la persona per produir el cant de la Sibila. I ella ens va dir, el que hem de fer és treure-la fora de l'església, portar-la a l'exterior, aneu a gravar la Sibila amb moltes veus i en molts de jocs. I no va ser d'aquest. Este sí lo pots explicar. Llavors vam anar a Collserola, entre Can Ruti i el Tanatori de Badalona, perquè això va ser casual, perquè jo coneixia la ramadera, la pastora d'aquest ramat de cabres, que després, clar, ens va fer molta gràcia, que estan totes estan prenyades aquí, i aquí feia una olor de fonoll, perquè era tot un camp de fonoll, i estaven menjant fonoll. Se senten com... I llavors, aquí entre les cabres vam gravar moltes vegades mentre es ponia el sol, i va ser molt bonic. I en el disc surten les cabretes. És a dir, el que vam fer és gravar el tema, gravar els tracks vocals de Maria en molts llocs. De fet, pel mateix hem estat a Ripoll, al Bosc, per sentir el vent, i el Ripoll, que és un lloc especial en la iconografia perquè el primer manuscrit amb el text del cant de la Sibila apareix al monasteri de Ripoll a l'any, atenció, 975. És a dir, 1000 anys abans de la mort de Franco i de la recuperació de la Sibila. Sí, és increïble. És un gran moment. I aquí ens va fer gràcia després, perquè pensem, o sigui, les cabres, segons el relat, la mitologia catòlica, són grans castigades. O sigui, les cabres, les dones... Totes boges, totes boges. Tot i que la Sibila després també és molt interessant, perquè, clar, les primeres Sibiles
estan a Delfos, no? El santuari espiritual més important de l'antiguitat. Després es multipliquen pel món, no? Pel Mediterrani. N'hi ha doncs, la Sibila de Comàs, per exemple, a prop de Nàpols, que és la que surt a l'Eneida. Es multipliquen, es fa com molt famós, es fa un hit, especialment en el moment en què el catolicisme agafa aquest personatge, però clar, és un personatge que és una dona que està allà considerada profeta bíblica pels seus propis poders i sense ser doncs, ni la companya, ni la neboda, ni la filla, ni la mare de cap protagonista masculí, que això és raríssim, no? I, per tant, bueno, aquest diàleg amb les cabres Vols que sentem una mica de la gravació? No cal, ja ho cantaré, no? No, però més que nada per parlar de com estan totes aquestes veus. Pues sí, canta, si vols. I estan totes prenyades, eh? Sí, totes. El món que havia de néixer. És veritat, sí. Donar llum, eh? Exacte. Llavors, aquesta és la gravació que comença en Ripoll, de fet, en l'espai sonor. Això és la cançó del disc? Sí. Vale. Hi havia com un paisatge sonor així una mica ASMR, però natural. Este es el espai. Y ahora cuando arranca el tema. Sí, arranca així com una Heidi... Alegre, sí, les cabres. Fa temps que no ho sento. Jo també. Fa temps que... Uf. Ara, aquest so que hi ha al fons, que ara sentirem, esta línia... Això és el sistema d'intel·ligència artificial, seguint a Maria. Llavors, ahí no havia una... Passem, no? Bueno, la podeu escoltar. Bé, això és, què dia? El divendres? El divendres? Sí, aquest divendres, exacte. Però en queden només, crec que 15 entrades. Vull dir, és la vostra oportunitat. Fas només el divendres? Divendres 3 passes, però els dos ja estan esgotats. I el tercer només queden 15 entrades. Bueno, hi ha el disc. Sí. I un altre any, i un altre any, i un altre any. Sí, no ho sé, l'any que ve no sé com ho faré, però jo sempre cada any quan arriba aquest moment és com, l'any que ve no ho faré. Però després arriba la data i dic, va. Bueno, és el que és cíclic, que trencar-ho potser té conseqüències. Bueno, jo crec que l'any que ve, o sigui que crec que des de que vaig decidir fer això, o sigui, la idea era doncs una miqueta com fer com una mena de dispositiu una mica que fos un espai on experimentar amb els aprenentatges de cada any i experimentar també amb els formats, ja que no és un concert, diguem, tradicional, ni es fa en un espai on tradicionalment es fan concerts, cada any és en un lloc diferent, la gent no ho sap fins que no s'anuncia, sempre és el dia del solstici, però el repertori canvia la formació musical, canvia el lloc i per tant és com una sorpresa. Llavors, bueno, fins ara han sigut 3 concerts, aquest any és el que és una mica menys concert, però l'any que ve estic pensant que no ho sigui, que sigui doncs, una cosa que passa durant una estona més llarga. No te comprometas en públic aquí. Què? No te comprometes. No em comprometo. Només dic que sí que simplement és com que el format crec que, bueno, perquè l'any que ve ja començaré a estar més de gira, llavors ara estic com una mica més amb ganes de concerts. Però seguim. Sempre deim que el cant de la Sibila està viu, és uno de los éssers vius más antics del planeta y era una de las personas que interesaba. Esto es la Posidonia. Las praderas de Posidonia de Formentera son uno de los éssers vius más antics del planeta. S'estima la seva edat en torno als 100 i 150.000 anys d'edat. I aquesta idea de que una peça musical que ha anat passant per 1000 anys de generació en generació, de gola a gola,
primero està viu perquè ha de canviar i nosaltres realment proposíem que l'única manera de preservar la civil era canviar-la i transformar-la i situar-la en el ara. I avui ha salido l'article que realiza cada any de Guia de la Civil d'aquest any, tots els jocs en què passarà, i tinc entès que aquest article fa 10 anys no s'ho podria haver fet perquè no havia tantíssima explosió. Llavors, per què penses tu que ha tornat la civil? Aquí tenim gent de xamfrà que després ens ho poden explicar, que en fan una, i esteu tots convidats, el 21, el dijous 21 a les quarts de 6, les 6, a Sant Pau del... No, Sant Pau del Camp, amb els nens i el cor i la Marina Segarra, i és una més, per tant, que realment en aquests moments és un... Jo recordo de petita, quan es va fer per primera vegada a Santa Maria del Mar, que a casa comentant, era com una novetat i com una descoberta que es tornava o es feia aquesta civil que dius dels anys 70, 80, no sé quan va arribar exactament a Santa Maria del Mar, i anar-hi com amb sensació de quasi una cosa clandestina, d'anar a Santa Maria del Mar a trobar-se, que tampoc sabies, els que a més no anàvem a missa, semblava que estaves entrant en un espai que no et corresponia, havies de fer com que no et fessis gaire soroll, que no molestessis gaire, tot aquest tipus de coses. I sí, no sé, també hi ha la Lídia Pujol aquí, que també fa i ha fet la Sibila. És a dir, que tenim aquí tota una conversa que podem fer entorn d'això, perquè ha tornat. No sé, jo penso que perquè té aquesta capacitat de no reduir la foscor i la llum a un sol final, que és el que estem vivint avui cada dia, paradoxalment. Cada dia s'acaba el món, cada dia estem en aquesta amenaça traduïda en tants llenguatges possibles, el de la guerra, el de la precarietat, el de la bomba, però també el del contracte de lloguer, també el de la contaminació, també el de la soledat, també... És a dir, té tants noms la fi del món i es viu cada dia d'aquesta manera gairebé això, com dèiem abans, és la nova obvietat, és allò que només es pot constatar, és allò que només es pot patir i no dir. Aleshores, clar, aquesta reunió que permet que ho converteix en un plec d'alguna manera, i no en un abisme. És una mica la imatge que em ve al cap, és a dir, fa un plec i pum, recull aquesta experiència. Hi ha una cosa molt bonica també, que és que tot i que parla d'un final sempre n'hi ha un altre. Sempre hi ha aquesta continuació. Sempre es repeteix i és una mica la gràcia, tornar al lloc havent viscut una volta més al sol. Això que parlaven de la filosofia, sempre quan s'explica el mite de caverna, s'explica que algú estava veient les ombres i surt i veu la llum. I això és una mirada sobre el mite molt reaccionària, perquè és la mirada de l'il·luminat. El més important que passa no és que veu la llum, és que torna amb un sentit de fraternitat a explicar-los què ha vist, i com poden repensar la llibertat ells que estan veient les ombres. No sé si la Sibila és un tornar també que hi ha un altre final fora, no es queda allà, torna al del mite. I després pensava també que, escoltant-vos, m'hi feia pensar, heu parlat d'escales, d'espais, de l'atmosfera, que després hi podem anar amb el podcast que heu fet d'escolta, precisament, de tota una sèrie de dimensions, veus i maneres d'explicar aquest món, que en diem món, però en realitat potser el que s'ha de fer esclatar és aquesta estretor de la idea de món que hem construït. I jo tinc la sensació que, escoltant-vos, ho pensava, i recordant la meva primera anada de petita a sentir la Sibila a Santa Maria del Mar, que el que esteu fent tota l'estona és passar del temps a l'espai, d'alguna manera. L'anunci de la fi del món sembla que sigui només el de la fi dels temps i això obre un espai on estar junts. Hem d'entrar a l'església quan es fa en versió catòlica i trepitjar aquelles herbes i sentir unes olors i estar amb els altres cossos i passar fred o no, depèn d'on estiguem, etc. I de sobte allò obre un interval entre... Un interval és tant d'espai com de temps, espaialitza aquesta fi. I vosaltres, penso que amb tots aquests viatges a escoltar, tant a través de les veus artificials com de veus que estan a escales, freqüències, dimensions de l'univers, que no són aquelles que ens expliquen el nostre petit món a punt de sucumbir, també, d'alguna manera, traduïu a l'espai el que només entenem des d'aquesta dictadura del temps, avui.
Jo crec que això és una cosa també molt contemporània. Crec que i tots som d'alguna manera, pensant ara, fills de Haraway, fills de Latour, no? Que en paz descanse. I d'aquestes altres nocions de que el siglo XXI se caracteritza també d'alguna manera és no per transcender una noció humanista, però sí per canviar les escales de tal manera que la escala en la que ja operem no solamente es ni la de lo visible, ni la de lo que cau en estas escales temporales de nuestras petites unitats de 80 anys com el començament i la fi del tot, ni tampoc de l'aparatus sensorial, de com els nostres sentidos nos permiten ver unas cosas y no ver-les unes altres. Sabem, no? Intuïm que en estos otros un world, no? De que hi ha unes altres veus, unes altres formes de reconeixement de l'experiència del món. També pot haver otras fraternitats, no? I otros reconeixements mutus, no? I otro sentir-te part d'una cosa més gran que tu, que no se redueix al contorn de la teva pell i a l'escala de lo que veus amb els teus ulls i al transcorrir del dia al dia al dia. Crec que, per mi, part de la Sibila també té una cosa també de reconèixer una certa celebració, quasi un ritual de planetaritat que a mi me sembla molt interessant. Ara que, per exemple, hem perdit l'internacionalisme totalment com un valor, no? Sembla que això ha mort, no? És altres moments. A mi m'agradaria pensar en la planetaritat com una nova forma d'internacionalisme, no? I d'una noció de coneixement amb això. I crec que això, per mi, en la feina de Maria i la feina que hem fet junts en aquest projecte en general, també en altres projectes, és una de les funcions que l'art pot tenir ara, que és trobar, construir aquestes noves veus fetes de noves maneres, o sigui, produir una poètica també d'aquest món, perquè se nos queda molt curta solament la de la narrativa tradicional, solament la dels nostres sentits, solament la de les eines que ja teníem. I crec que una poètica de la planetaritat i una estètica d'aquestes nocions més que humanes, interespacials, que transcendeixen les escales temporals ara, és una de les obligacions de la creació del segle XXI. I Maria se podia haver quedat fent, diguem, una forma de recolzament d'una tradició de la nova cançó prolongada pels temps, però va ser supervalenta en no conformar-se amb això i donar un pas endavant. No? I ara el següent disc és tot supercomercial. I sí. I sí? A veure, espera. No, encara no està fet, encara no està fet. És broma. Parlem de cada capa, si vols. Sí, anava a dir, potser és el moment que també nosaltres ho vam enviar perquè qui volgués i tingués temps cada capa o no ho conegués, pogués accedir a aquests arxius. Sí. Això és com el tràiler. És un podcast que té tràiler. Podem dir que cada lloc quin és, no? Torna a començar, que és guai. Vale, a veure. Això és la cúpula de l'Observatori Fabra. Això és un dipòsit d'aigües al Parc de Joan Miró. L'orgue del Palauell, el Parc Apiari de Collserola. Això és Santa Maria del Pi. Això és Pedralbes, el pou del monestir de Pedralbes, que té una ressonància que flipes de bonica. No és l'últim. Vale. Això és en el dipòsit d'aigües, aquest, que és increïble. Aquí estem a la selva de Venezuela. No, soc el Salvador. Doncs aquí una miqueta la idea era que ens vam acabar el disc i va dir ja està, doncs no sé, inventem-nos alguna cosa, no? Amb totes aquestes idees. I aleshores vam anar al CCC i vam dir hem tingut la idea de fer un podcast amb això i tal, no? I nosaltres ho veiem superfàcil, mai havíem fet això. I després, mare meva, o sigui, va ser una feinada èpica, o sigui, l'estiu de l'any passat, l'agost de l'any passat va ser... Perquè, clar, a més de fer els 4 capítols, ja teníem tot el material... com teníem entrevistes de 3 hores, de 4 hores, havia de polir tot. Òbviament, els guions que teníem no ens servien de res, o sigui, després vam haver d'editar-ho tot.
I aquest projecte bàsicament consistia en aquesta idea d'escolta, no? Que després hem seguit també desenvolupant amb la figura, per exemple, de grans figures importants en la història de la música, com és Paulino Oliveros, per exemple, que té aquest concepte, és qui va inventar aquest concepte del deep listening, aquesta escolta profunda, i que en el disc Hiera també apareix en una de les cançons, però aquí era molt aquesta idea, no? És a dir, en la capacitat d'escoltar hi ha també la capacitat de reconèixer altres formes de vida, no? I com ha dit el José Luis, de descentralitzar, no? De desantropocentritzar. I aleshores aquí, aquests 4 capítols, la idea era que fossin una mena d'assaig polifònic, polimòrfic, i que hi hagués música, hi haguessin entrevistes a artistes, músics, científics, que hi hagués filòsofs, que hi hagués què més? Sons d'aquestes altres veus, i després les experiències, però que sobretot fossin un viatge, un viatge sonor, en el que poguessis acompanyar-nos en tota aquesta aventura de transformar la nostra manera d'escoltar. I cada capítol tenia una miqueta una temàtica, i us recomanem que l'escolteu si us ve de gust. Ens van nominar 2 premis Ondas. I volem fer un podcast, no és el que... Que realment, jo el vaig treballar l'any passat i ho tornaré a fer aquest any amb alumnes d'un curs d'assaig com a assaig sonor, o sigui, com a exemple d'assaig sonor, i el vam estar escoltant i treballant i comentant, i penso que també és una manera d'apropar-se a com pensar des d'allò que en podem també alhora tenir algun tipus d'experiència sensorial, estètica, en el temps, en un espai que en aquest cas s'emporta cadascú, però que és molt interessant perquè també no és què podem dir sobre això, sinó de quina manera podem estar fent experiència d'alguna cosa que ens demana pensar més enllà dels límits del que és pensable, o almenys hem entès com a pensable fins ara. A mi personalment m'encanta la barreja de veus, o sigui, de barreja de sabers, de sensibilitats, de maneres de comunicar-se, i van haver-hi moments d'aquests d'il·luminació, també de gust d'escoltar, no? Per exemple, el Michel André, que és el director, biòleg, científic, director del... Laboratori d'Aplicacions Diagnòstiques. Exacte, laboratori d'aplicacions bioacústiques de l'OPE. Sí. Vam anar allà al seu despatx, no sé què, ens va estar explicant, no? I ens va explicar que, clar, sota l'aigua, en el món submarí, el so és molt més important que la llum, perquè la llum no hi arriba. I, per tant, el so és un indicador de vida, no? Els humans, com que tenim un sistema auditiu molt precari sota l'aigua, mai hem pensat en això. I, òbviament, hem tirat un munt de plàstic i de merda als mars, però també hi tirem constantment molt de soroll fins al punt que aquest so fa que hi hagi determinades espècies que pateixen acúfens, que pateixen dolències d'escolta pel tracking, per l'activitat fins i tot del front marítim, no? Surt allà que escolten tecno les peixos de l'Hotel Vela. Al voltant de l'Hotel Vela, no? I la història esta de la relació entre las balenas, las tormentas y los contenedors, los barcos de contenedors, que és fascinant i realment és un poc una poètica o s'enteniment del que estàvem parlant, no? El foco d'investigació del laboratori és la pol·lució acústica i el seu impacte sobre les espècies marines. És preciós com el Michel explica, i ho explica en el podcast, crec que ho vam deixar això, que explica el moment en què descobreix que hi ha tot un món, realment, que ell, com a biòleg, perquè en aquell moment ja és biòleg, l'ha estudiat, però en el moment en què es posa uns cascos en una missió que tenen i escolta els catxalots fer... I llavors se n'adona que ja s'estan comunicant i que ell no entén res d'això, no? I que és aquesta escolta que se li desperta i diu, vull entendre això, no? I a partir d'aquí crea l'arxiu de sons submarins més importants del món. Sí, bàsicament el lab de l'OPC té puntos d'escolta, hidròfonos submergits en moltes parts del planeta que emiten 24 hores al dia gravacions i són uns grans arxius contemporanis de gravacions de lo que se llama paisatges sonors procedents d'ecosistemes marins.
I ell ens va contar una cosa que a mi me semblava fascinant per parlar d'esto. Les balenes poden escoltar les tormentas a molts quilòmetres de distància perquè saben que quan les tormentas s'apropen i cau l'aigua, aixequen plàncton del fons marí que atrae als petits calamars dels que mengen. Però amb el soroll produït pels barcos de contenedors de la indústria logística que porten coses no poden continuar sentint-les perquè aquest soroll tapa la possibilitat de percibir-les. Llavors, pensem que quan fem un clic en comprem algo que acaba en un contenedor, en un centre logístic, en un barc en contenedor, hi ha una estranya relació entre el teu acte de fer clic, la tormenta, la balena i els calamars. I aquestes concatenacions, és d'alguna manera els models mentals que necessitem per entendre què és el que està passant quan la percepció acústica d'una balena que és distinta de la teva, el monstru de la megainfraestructura planetària que és la indústria logística i el nostre impulso del desig relacionat amb la forma de consum són un ensamblatge, no? S'entrellacen d'una manera de la que no tenim imatges i que no tenim tampoc lectures. Aquests comptes els hem de produir. Crec que és una de les raons per fer això i parlar d'això. I també en el podcast vam parlar amb Francisco Doblas, que és el director del Departament de Ciències de la Terra del BCC, del Barcelona Supercomputing Center allà, i que és una de les persones responsables de desenvolupar, de coordinar uno dels capítols de lo que se llama el Assessment Report de l'IPCC, que és aquest informe que l'IPCC publica cada 3 anys aproximadament, que és l'estat global del coneixement sobre què sap la comunitat científica sobre el canvi climàtic. I és d'alguna manera la Bíblia que dictamina el que sabem del que està passant és això, des d'una perspectiva científica, agregant el coneixement de centenars de científics. I ell era molt interessant que quan parlaven de determinats escenaris, de quina manera interioritzar les implicacions d'això, deia que nosaltres com a científics podem arribar fins a un punt determinat i sabem que a partir d'un moment les preguntes són filosòfiques i són també quasi artístiques i per tant la noció de que ha d'haver una membrana que d'alguna manera que permite que alguns cursos de coneixement passen des d'aquestes estructures de producció a que sean preguntes de caràcter filosòfic bàsicament per tomar decisions de caràcter social, vital i al final cultural, les que per mi justifiquen tant aquesta mena de feina que fem com també perquè necessitem desenvolupar marcos, que és el que a mi, per exemple, ara intento fer des de la meva feina, des de la direcció d'una institució cultural, per interpretar en on som i per incidir en on som ara. És que tot el llenguatge científic està ple de metàfores, no? És aquest fenomen que li diuen la catacresi, que és la metàfora morta, no? Són les metàfores que utilitzem sense adonar-nos que són metàfores, no? A mi, del llenguatge científic, m'encanta el de la onada, no? Que quan torna és una ressaca, no? És molt... Si ho pensem, clar, la ressaca és exactament això, no? Jo crec que ara és un bon moment per compartir ressons. Podem començar amb sons humans i després ja anem cap on sigui, Però potser mentre obrim llums i apareix micro, que no sé on és... Sí, està per aquí el company, sí. Us volia preguntar amb què esteu ara així entre mans, perquè veig que de Maria tiene los deberes, però saps la sensació de deures màxims per 2024? Ara m'han donat una beca STARTS, que es diu, per treballar amb el Centre de Supercomputació Nacional. A part estic fent el disc. Què més? Tinc una banda sonora d'una pel·lícula que sortirà el 2024, que també l'he d'acabar, que és una pel·lícula molt guai, amb l'Àngela Molina. Crec que ja es pot dir, és un musical, amb l'Àngela Molina de prota i la Veronal, la companyia de dansa, són les ballarines que fan els números. I l'ha dirigit el Carlos Márquez Marcet. I això sortirà a finals de 2024. I què més? Sí, diverses coses. Però sobretot, composar a tope. I d'aquesta línia que heu anat compartint, hi ha deures pendents, coses que estigueu treballant junts? De moment sempre estem en paral·lel, però hem de veure. És que per haver-vos conegut, trobat, creuat, gràcies a un títol que diu Després de la fi del món, Déu-n'hi-do, no? És un després ple de vida que heu compartit, més aviat...
Jo i la Maria té uns deures, que s'ha fet un disc nou, jo tinc uns deures que és presentat tota la temporada de programació del Design Hub el 18 de gener, del que passarà el 2024, de lo que no puc contar res, però tenim moltes coses a contar en menys un mes. Acabem de llançar un satèl·lit, un projecte que és el nostre projecte de Nadal, que és un projecte que es va estrenar la setmana passada, que és també un projecte pel solstici, es diu Spill, un satèl·lit pel solstici, amb l'estudi d'arquitectura TAC, que és un estudi d'arquitectura especulativa d'aquesta ciutat, i que propone també una narrativa que té a veure amb la relació entre les llums de Nadal i la baixa òrbita del planeta. Les llums de Nadal són una forma més d'una nova forma de pol·lució, perquè som capaços de produir pol·lució en maneres noves, identificades, que és la pol·lució llumínica. Fa 15 anys no parlàvem massa de pol·lució llumínica. Ara que tant, els astrònoms ens han donat un toque respecte de que la quantitat de llum que comencem a produir no solament interfereix amb l'activitat de recerca, sinó que además anticipa la posibilitat de que comencem a perdre també un común nou, que és el cel, la visió del cel. I si en els grans nucleus urbans la pol·lució lumínica ja no ens permet veure el cel, fora de les grans ciutats també estem començant a produir noves formes de brillo, en aquest cas que no vienen de la superfície, sinó que vienen de dalt, que és la baixa òrbita del planeta. A 400 quilòmetres per els nostres caps estem col·locant cada vegada més satèl·lites petits i, a més, en números més grans. Des de fa 3 anys, Elon Musk, que està en tot, va començar a llançar el que es diu una constel·lació de satèl·lits. En tot i a tot arreu. Tot arreu. I de 2019 a avui, el número d'objectes en òrbita a la baixa òrbita del planeta s'ha multiplicat per 2, s'ha doblat, en 3 anys. És una nova forma de mega hiperacceleració i l'efecte d'això és que tots aquests cossos produeixen reflexió del sol, per tant, puja la lluminositat, per tant, podem acabar en un escenari on aquest procés acaba en que el cel nocturn ja no és visible des de fora de les grans ciutats com abans i que la visió de la Via Llàctea no sea un bé comú que podem donar per garantitzat. Així que el projecte propone, és un projecte especulatiu però tècnicament possible, que fa una pregunta, que és que qui té dret a ficar una llum al cel? Ara mateix qualsevol que ho pugui pagar. Si tu pots pagar enviar un satèl·lit en... Quan costa? Cuesta 30.000 euros per quilo. 30.000 euros per quilo i les tasses de llançament del... Guardiola. Una rifa ara. A la UPC, per exemple, l'Eduard Alarcón dirigeix el... Sí, estos nanosatélites van això porque son como así. Son tetrabrics. Por eso, eso pesa res. Un nanosatélite lo pots ficar en òrbita por 60.000 superbonic, perquè em va explicar com és a dir, el que fan és fer llançaments de molts nanosatèl·lits i fan servir la mateixa lògica d'un eixam d'abelles. És com es tiren i llavors es posen... Sí, llavors... La proposta es... Déjame que venda, acabo de vender el producto. No, perdón. No, solo estaba haciendo... La idea és que, de fet, si tota la iconografia de la il·luminació nadalenca, que també és una nova forma de carrera armamentística, no? Esta cosa de l'arbre més gran, la ciutat més lluminosa, tot això, tota ve d'una icona original, que és l'estrella de Belén com l'icono del punt lluminoso. La idea és produir una nova estrella de Belén artificial sobre la idea de que apaguem tota la il·luminació de nadalenca de tot el planeta i la substituïm per un únic punt brillant al cel, que és aquest satèl·lit artificial. I hem construït un prototip a escala 1:1, hem fet els càlculs de la missió i està penjat al vestíbul del DIHAB, que podeu veure. I l'enviareu a l'espai o no? No, perquè pensem que... Que no tenen dret a posar. Perquè aquesta pregunta... No teniu 3.000 euros. No, perquè el que veiem és que 3.000 euros sí tenim, 2 milions i pico que cuesta no. Però un festival de la luz d'Aràbia Saudí podria fer-lo, si volguessin, perquè sí tenia el pressupost. Però és molt divertit que quan la gent s'indigna molt sobre... Però ens ficarem més merda de veritat, o sigui, hem de ficar més merda de tot això. La resposta és, però si és que lo estan fent, si és que s'està fent cada dia, d'això no... La falta d'un marco per parlar d'això. I també per ser conscients, que crec que això és important, que ara estem en un món en què els territoris del capitalisme s'estan expandint a tal velocitat que ja abarca des del fons de l'oceans, con el deep sea mining, hasta la òrbita baixa del planeta a 400 quilòmetres a dalt dels nostres caps. I, per tant, necessitem trobar també intervencions que des d'aquesta noció de poner imatge a aquestes coses i jo crec que hem de construir relatos i històries i prototips i dissenys especulatius perquè si no veiem els artefactes no contem aquestes històries i no pensem en el fons de l'oceà i en la baixa òrbita del planeta.
Que bé. Aneu a veure el prototip. I aneu a la Sibila. Al Museu del Disseny. Sí. Qui vol comentar, preguntar, Qui vol ser rei? conversar al micro? Universal. No sé, el tenim? Sí, poden ser dubtes, intuïcions, Ah, també. estàs aquí, perdona, és que just aquí tinc un ombra que no... Han sortit moltes coses de la Sibila, els llums de Nadal, hem fet una volta al tema nadalenc, però han sortit moltes coses sobre... Jo penso que sobretot hem fet esclatar la paraula món. Ara món és des d'això, des del capitalisme al fons del mar a l'òrbita de la Terra, però també tots aquests mons, des del lloro portorriqueny fins als catxalots comunicant-se que no els considerem món, no? Simplement, en tot cas, natura que matem, però no, per això és un sentit molt restringit també del món. Qui vol començar? En sèrio, voleu que canti ara? A veure, espera't. Puc cantar un trosset de la Sibila, val? Farem un experiment. Experimentos totalment improvisat. A veure. Sí, amb aquest, Menos mal que llevaba un órgano en el bolsillo, si no? Així. aquest micro millor. Vols que te lo sostenga? Perquè... Clar, verset. Ah! Ha de sonar així també, no? L'organista que diu... Continuo o no? No cal, no? Ja està. M'havien dit que aquest espai no padeixia de la tradicional timidesa barcelonesa, no? Dels actes No, culturals. normalment no l'heu provocada. No! Sí. Per què tantes sibil·les, no? Potser podríeu... És una pregunta que ens han adreçat ells bueno, primer a mi, però que volia dir a tots nosaltres, i aquí hi ha uns quants implicats amb altres sibil·les. Deia que era un espai. Espera, Lídia, passen el micro, així queda... Pel vídeo, sobretot. Sí. El tema de l'espai catòlic, no? És pagana, és precristiana i agafa l'espai de les esglésies perquè quasi assalta els espais de les esglésies perquè estava prohibida les esglésies. O sigui, passa que a Mallorca aquestes prohibicions no els hi van arribar i la continuaven fent per mira, no? Ai, està com... Res, jo estic ofegada una miqueta per tot el que heu arribat a comunicar i a compartir, no? Perquè deies això, no? Més enllà dels sentits, no? Jo ara, amb aquesta fugida a l'exterior, amb aquests 400 quilòmetres que sembla que ens... No hay nada que me apetezca más que hablar de Atapuerca, de los sentidos, d'aquesta vida primera, del veure, l'oir, el gustar, el tocar, el més primari, o sigui, m'angoixa molt tot això, saps? I no sé, només volia posar que quan més lluny i més complicat i més tecnològic o més... Tot el que expliqueu a mi em supera i m'espanta, saps? Hòstia, toquem-nos, abracem-nos, mirem-nos, quin gust de tenir-te a la vora i de tu, però... Hostia, no sé, estic espantada. Pero nosotros somos súper a favor de tocarnos y abrazarnos, precisamente pues eso, que abracem las balenas, y abracem els meteorits, y pensem no solo en nuestras avias, sino en nuestras avias de fa 1000 anys. Sí, l'únic és que em fas conscient del neoliberalisme espantós i que ens allunya precisament de la vulnerabilitat, del cos, de les petites coses, i ens en feu conscient, vull dir, buscant aquests relats
de parlar-nos que tot això o se li posa límit o se li posa límit, i punto. I se li posa límit, que és la paraula més meravellosa que em puc tirar a la cara ara mateix i per sempre, perquè cagar-se, no és el nostre, no? I treu-me això que em vull posar a plorar ja. No! Gràcies. No sabia si hi havia una mà o no. Sí, per aquí. Bueno, gràcies a tots per la meravellosa reflexió. A mi m'ha sobtat moltíssim el fet aquest d'alguna manera parlar de la tradició reconfigurada i trencar una mica la idea potser més il·lustrada del nou home, no? Que potser en aquest cas ens queda enrere, no? En el fet de que, bueno, fins a cert punt la tradició potser sí que s'havia vist com una cosa a superar, no? Potser des d'uns cercles així més vanguardistes. I ara em dóna la sensació que d'alguna manera, no? Per sortir d'aquest món i crear-ne un de nou, estem reconfigurant la idea de tradició. Clar, jo entenc que tu quan... Com et deies, perdona? Jo, José Luis. José Luis. Quan parlaves de tota aquesta configuració que havies fet i com et plantejaves tota la... Bueno, tot el que has explicat del calamar, de la balena, etc. Vamos, això a mi m'ha realment rebentat. No, jo crec que és una idea molt maca per poder entendre el nostre present. I bueno, jo crec que obre moltes portes, no? Com a reflexió, vamos. I com a canvi d'etapa, no? En molts sentits. Yo tengo aquí una respuesta que a lo mejor es para las dos últimas intervenciones, que es, yo puc entendre que el canvi d'escala mareja, però que marege no vol dir que no sigui necessari o que sigui evitable. És a dir, és com qualsevol, digamos, salto, ¿no? que has de fer per canviar les escales de les coses. Entre altres coses, perquè jo, i esto ya hablo yo desde mí i tal, comença a estar una mica sospitós de que les estratègies que hem desenvolupat els últims anys de replegar-se, de refugiar-nos, de contentar-nos amb lo prop, de contentar-nos amb l'ara, a llarg sigui una estratègia molt soportable o mantenible. O, yo se lo digo a algunos amigos cercanos y lo puedo decir como estamos en un poco bruto, nos pensamos que vamos a cambiar el mundo de manera más reciente y hacerlo más cómodo y más amable y más cercano con rayas de pintura de color en el suelo y árboles en macetas. Y se me está quedando un poco corto. Creo que vamos a tener que elevar nuestros niveles de ambición un poco más. Más que nada porque el otro bando nunca va a tener ningún problema en elevar su ambición. Però jo també penso que, o sigui, en aquesta descoberta, o sigui, que hi ha també una descoberta d'una possibilitat, no només una confirmació d'un desastre, saps? I llavors és on tries posicionar-te tu, saps? A vegades és cert que mareja, però també hi ha el reconeixement d'una altra forma de vida amb qui pots establir un diàleg, encara que sigui abstracte, perquè no tindràs una balena aquí davant que pobra s'ha quedat sorda, saps? Per culpa del fracking o d'un transatlàntic. Però sí que te la imagines i no la sents de la mateixa manera, no? No ho sé, jo estic més això i no sé, no opino tant com tu en aquest sentit, saps? Crec que sí que hi ha moments en què si mareja, ostres, retornar doncs això més bàsic és un lloc també des d'on també agafa forces per després poder pensar, poder viure, poder sentir en aquestes altres escales, no? Però jo sempre penso, doncs, no en la part del desastre, no? De la confirmació que allò és algo en el que la teva escala, en el que tu no pots fer-hi res, sinó en la possibilitat d'establir una nova mirada. Justament és una revelació, no? Treus el vel, però després no saps si en tenies 15 de vels. Saps? Sempre n'hi ha un altre. Sí, i a més el descobriment de noves escoltes tampoc cal fer un viatge llarg, no? La literatura això ho ha fet moltes vegades, no? El Perec, que feia les novel·les sobre la seva habitació, no? Això ho hem vist molt durant la pandèmia, que aquest estranyament de mirar coses que hi havia al pis, i jo això no ho havia vist, no? Per què no he mirat així? O quan canviem de pis, que de cop sentim noves coses. Com podia estar tan sort?
perquè no escoltava. La inèrcia, ¿no? M'ha anat fent Y luego que las escalas son cap a dins també. O sea, también un Exacte. gran descobriment ese famoso de que el 50% del teu ADN no és teu, perquè tu ets també una comunitat, perquè des que hem descobert que la escala microbacteriana i que tu eres també tu biota, que pot haver més íntim i més proper que pensar que tu eres més que tu, també. Sí, sí. Som una polifonia, no? Això el PSOE ho tenia claríssim, no? Amb els heterònims. Tenia 65, no? Molt bé. Més qüestions? Preguntes, intuïcions, el que vulgueu. L'André Malraux deia una cosa molt maca sobre la tradició, una mirada diferent a la tradició. Deia la tradició no s'hereta, es conquereix. No? És aquesta cosa que el passat és imprevisible, que el passat està parlant més del futur del que preveiem. No? És com una conquesta, una pregunta que ve retornada i no d'una forma segura, pot desplaçar. No? Crec que una cosa interessant també de la tradició és que en la majoria de la tradició és on hem depositat quasi la majoria de lo ritual i del ritual. Clar. I el ritual és superimportant. Entonces, també la producció de ritual i més en aquests transbalsaments d'eres és molt important i crec que també el retorn de la Sibila té que veure amb un abraçament d'un sentit de ritual, però que no sigui el ritual de lo conegut, sinó que també hi ha un ritual de lo desconegut i això és important, crec. Sí, t'apropen al micro, així queda... Moltes gràcies i m'heu fet pensar molt i crec que aquí hi ha un dels temes de que això de la veu humana pensem en paraules i que les paraules és limitat. No? Llavors, crec que el moment d'escoltar altres veus que no són pensables de manera verbal és el fi d'aquesta manera de pensar de que des del coneixement, des de l'humà, del que construïm una descripció i un coneixement científic des que nosaltres podem entendre. Aquí és on trenquem si podem veure que el món o la vida és més enllà del pensament humà. Jo crec que això és el fi de l'hegemonia de que el món és segons els humans descrivim el món. Crec que això i veure, escoltar, aprendre a... No és només pensant, això que dius, com és que jo no havia pensat en això? Aquestes noves paraules que hem de construir per saber que no som l'única veu que descriu el món, les sensacions, el que és simultani, que des del pensament humà és impossible de dir simultàniament una cosa que està passant aquí i que està sentint ella alhora, perquè el discurs és sempre lineal. Hem de buscar una altra manera i això jo crec que és el que peta quan dius a la mateixa hora que jo estic rebent el paquet de l'Amazon hi ha una balena que s'està quedant, tot en simultani és molt difícil de pensar. Però moltes gràcies per fer pensar. Potser en aquest sentit feies servir la paraula poètiques, que l'has fet servir diverses vegades parlant. Potser que és una de les paraules que tenim per dir això que va més enllà de la possibilitat de construir. Sí, és poc precisa. Pensava, però potser té a veure... Per això pot funcionar, justament. Però crec que sí ja està... No sé, tu saps millor que jo com en la filosofia del siglo XXI aquesta, digamos, incapacitat de l'humà com a territori de tot i apropaments té moltes tradicions i moltes maneres d'intentar explotar-lo, no? Algunes de molt èxit i altres molt exagerades i una mica i parodiades també, no? Sí, de fet, jo penso que és un dels territoris en els que es donen no només les grans possibilitats d'explorar més enllà d'aquest món que se'ns acaba, sinó també és el camp de batalla on s'estan recombinant coses molt perilloses, perquè també ho ha entès tothom, que més enllà d'aquest petit món humà, si Elon Musk el trobem a la sopa i 400 quilòmetres amunt també, és perquè tota aquesta hibridació, això que també s'ha dit expansiu, de definir l'humà en continuïtat alhora amb altres espècies, amb elements artificials, etc., també és potser és el nou món
a descobrir i a dominar i a explotar com tot allò que hem concebut com a nous mons al llarg de la història de la humanitat. Per tant, també hem d'estar alerta, no? A no tenir una visió ingènua. A mi a vegades he trobat que, com que en moments d'apocalipsi reneixen els desitjos de salvació, hi ha lectures simplistes a vegades de oh, que bé, no? Ara podem ser tots microbis i aquí ens salvarem. Home, doncs depèn, no? Perquè la indústria farmacològica també ho ha entès, això, i ens està fent medicaments contra l'obesitat en lloc de que tots puguem menjar millor, per exemple, no? I els intestins estan sent un nou camp de batalla psíquic, farmacològic, etc., com ho és l'òrbita de l'atmosfera. Aleshores, és molt important el que tu dius, generar poètiques en el sentit de polítiques que ens permetin imaginar-nos i relacionar-nos amb totes aquestes dimensions d'una manera... Perdón, es que hay una cosa que no me han contado, pero que es una muestra de estas otras maneras y para mí es la de alegría. Ahora tú te vas a quedar muerta, como hemos pensado. Al mateix temps que estem aquí i Maria està aquí amb nosaltres, hay dos Maries diferents a la ciutat, artificials digitals, cantant, continuen cantant. Una al CSSB y otro a la Torre Glorias. Y esto es como... Ara l'hem normalitzat. Una canta amb la gent, l'altra canta en Barcelona, reacciona a temps real amb el Big Data de la ciutat. Una exposició... Això potser no ho saben. Avui us vendrem 4 coses. Heu d'anar al Museu del Disseny, us fem la ruta, heu d'anar al Museu del Disseny a veure el prototip del satèl·lit de l'estrella, no? Molt bé, del solstici. Després, quan esteu allà, just davant hi ha la torre de Jean Nouvel, de Torre Glòries, just a baix hi ha una exposició, un espai que va comissariar també el José Luis, que és aquest d'aquí, que són 5 peces que reaccionen a temps real amb el Big Data de la ciutat. Big Data de la ciutat vol dir des d'informació a temps real que va canviant. La temperatura de l'aire, la temperatura del mar, les partícules de pol·lució de l'aire. Les medicions de pol·len, la fase de la lluna. Fases de la lluna, fases eclipsis, equinoxis, solsticis, també quan surt el sol i es pon el sol. Tot això fa que diferents instal·lacions, que ja són 5, es transformin de maneres diferents. Llavors, la 5a és una instal·lació sonora que vam fer amb el José Luis i amb el productor John Talabot, i el que vam fer és gravar tot de drons, amb sintetitzadors, i veus, les meves veus. I vaig gravar la meva veu, tota la meva capacitat vocal, per semitons, amb diferents vocals, consonants, sobretot amb diferents vocals, a, i, o, u, ja, je, ji, jo, ju, amb vibrato, amb tal, o sigui, com amb diferents maneres de cantar-la, i després amb consonants, amb emes. Això sóc jo aquí, que em vaig posar uns guants molt performatius de pubilla, aquí gravant nota per nota, i després això ho vam posar en una sessió d'Ableton, que és el sistema que vam servir, i aleshores vam programar... Aquí estàvem provant combinacions. Què passa si... O sigui, el que vam fer és, doncs la temperatura del mar, per exemple, quan canviï, farà que el temps, o sigui, que hi hagi arpegis, aquí amb la meva veu. Farem que, doncs, per exemple, quan es pon el sol, tot el que estigui sonant faci un glissando llarguíssim, com de 5 minuts. I així, doncs, això fa que cada 15 minuts, quan es renoven les dades, tots aquests 150 paràmetres musicals, amb aquests 150 fonts d'informació, es creuin, fan possibilitats impossibles de repetir durant tot el temps que duri aquesta exposició, durant com 10 anys. Són moltes Maries, són com si fos un piano de Maries. També hi ha animalets, que feien com ritmes. La idea d'aquesta peça és fer una composició en què és la ciutat la que d'alguna manera encarna a través del model digital de la veu de Maria una noció del temps, i per tant la nostra aspiració és que el dia que les onades a la platja se comporten amb més agressivitat, o si la fase de la lluna és una o una altra, hi ha un moment molt bonic cada dia que és l'hora de la posta de sol, cada dia, en què hi ha una figura musical, una caiguda d'escales, una transposició d'escales, que és un motiu musical. I llavors la idea d'aquest projecte que es van encarregar i que va ser una oportunitat per experimentar era produir una vegada un instrument que
canta a la ciutat i amb el que canta a la ciutat i en el que una de les seves parts constitutives va ser aquest model digital de la veu de Maria, que d'aquesta manera se convierte també en una mena de cantant o de so de la ciutat. Però està molt fluix. O sigui que si aneu a veure... Sempre ens ho posen molt fluix, els que fem coses de so. Al CCCB no, perquè ja els hi vaig dir, vale, hem de fer una saleta aquí amb una cortina i el volum estarà a tope. Em vaig quedar molt a gust. I després al CCCB hi ha una exposició que es diu Intel·ligència Artificial, no? En què hi ha una peça nova. Exacte, és una peça nova que és una reproducció sintètica de la meva veu. Aquesta sí que és un model entrenat amb el supercomputador del Mare Nostrum. I aleshores és un clon de la meva veu que reacciona, que harmonitza a temps real, es multipliquen altres instruments amb la veu de qui vagi a cantar. Llavors tu vas allà, cantes amb aquesta reproducció, amb el timbre de la meva veu, però el meu cos no hi és. I llavors aquesta veu, com que és una veu sense cos, que pot fer moltes coses que el meu cos no pot fer, doncs, per exemple, pot multiplicar-se en moltes veus. Depenent del que tu li donis, ella doncs, respon. I també és com un pregunta-resposta únic. Un diàleg, diguem... Sí. Jo crec que en aquests projectes també el que havia és el desig de poder solament operar aquesta exposició de sospita o crítica, o a vegades també podem intentar, sobretot perquè la possibilitat de treballar amb aquestes eines almenys té també, jo crec per nosaltres, l'alegria i l'entusiasme i l'excitació de poder intervenir i no ser solament un consumidor, un actiu passiu de tot el que ens està passant per dalt, no? Sí, per mi era important, per exemple, en aquesta peça, ara que tot aquest any ha explotat, no? els clons de veu, no? Entrenats, doncs sense que... No? Ja ho sabeu, això, no? Entrenats amb veus físiques que no han donat el seu consentiment, en un moment en què ja tot està totalment en els debats d'avui dia, no? Sobre aquest consentiment de les dades, en l'entrenament de models en general, en tots els models que es poden entrenar, no? Però sobretot amb el tema de la veu. Per mi era important fer un espai segur on tu poder cantar, no? Per molts cantants, per molts músics, i també, per exemple, amb els guionistes, no? Amb la vaga de guionistes als Estats Units. En el cas de la música hi ha molta gent que veu la intel·ligència artificial com el final de les seves feines. No? Per mi era important obrir aquesta possibilitat de cantar amb una veu digital des d'un espai també segur, des del gust de cantar o de simplement d'experimentar amb el so i de també d'aprendre altres maneres d'escoltar, perquè certament si tu vas allà a cantar amb, no funciona. O sigui, és un instrument. Al final hem fet un instrument que és una veu que es multiplica en altres instruments i en altres veus sintètiques i que has d'aprendre una miqueta a cantar-lo, no? I la manera, trobar també fins i tot estètiques a l'hora de cantar, no? I després hi ha una segona part de la instal·lació en el que es demana a la gent que si vol que els gravem cantant, que cantin la cançó que més els agradi durant 20 segons, i aquestes veus, ara ja en tenim més de 1.000 persones s'han gravat i tenim el seu mail i aleshores quan entrenarem, la idea és entrenar un model amb totes les veus dels visitants i fer-lo servir per composar una cançó, doncs tenir el mail per poder informar tothom. Hi ha gent que no escriu el seu real, però bueno. I es tracta d'això, de generar dispositius que també generin, per un costat, no només coneixement sobre això, sinó també entrenar sobre el consentiment, però també sense renunciar a la diversió, sense renunciar a la curiositat, no? A la intimitat. Ui, no sona, em sembla. Ara sí. Estic fascinat per el que heu explicat i, per tant, encantat d'això. Però no deixo de pensar, i sobretot des que he sentit la teva veu, en 45 cerebros en corazón. Aleshores, i quan has explicat l'origen d'aquestes cançons en aquells arxius que vas trobar quan estaves per aquí, aquestes coses, doncs no deixes de pensar en una certa apocalipsis, perquè aquella gent, aquells 45 cerebros, doncs demà passar la seva pròpia apocalipsis, no? I de vegades et sembla una contradicció o sembla
una metàfora, com també agrada dir al Robert, de que esteu fent aquests arxius sonors, no sé si per un futur més o menys post-apocalíptic, i no m'agradaria que fos així, però no voldria donar un missatge negatiu, sinó més aviat un record amb aquestes coses, és a dir, amb aquesta feina que heu fet també de recuperació del post-apocalipsis d'aquesta gent, d'aquests arxius. És molt fort, això, sí. Jo, cada vegada que he tornat allà, crec que 3 vegades, després perquè jo vaig descobrir aquesta història per una notícia al diari, no? I llavors va ser com, ostres, just en un moment... També va ser similar en això, o sigui, en aquell moment volia escriure com un romanç, sabeu? Aquestes històries, un romanç però que fos com més contemporani, però com a forma de cançó, perquè són supergores els que ja sempre parlen de violacions, de persones que els hi tallen el coll, no? I tal, deia, hòstia, quina història podria explicar amb aquesta forma, no? I just en aquell moment vaig llegir aquesta història i dic, jolín, tio, és que això no pot ser més poètic, no? És que realment això ho escrius i és obvi. O sigui, no? Si t'ho imagines és obvi i no té cap gràcia, però clar, era real. I després he tingut la sort d'anar-hi en altres ocasions i de conèixer la gent que cuida, que ha fet el memorial, no? Que són familiars d'aquests. Particularment una dona que es diu Xus, que té 2 tiets allà i un d'ells és un cor, un dels cors. No, espera, és el cor. El cor i un corazón. Sí. I sí, és preciós. Tinc alguns moments molt bonics allà. L'última vegada que hi vaig anar, sempre perquè el dia 1 de novembre fan com un ritual, tots els familiars i tal, i per acabar la gira simbòlicament del primer disc vam decidir just per l'1 de novembre anar allà i cantar unes cançons i tal. Bueno, va ser una liada, perquè això està apartadíssim, saps? Als afores de Burgos, passa el Camino de Santiago i tal, però va ser superbonic. I després, 2 anys més tard, hi vaig tornar, ja sense més performance ni res, no? I doncs, perquè actuàvem a Burgos amb Clamor, i aleshores ja vaig quedar amb ella, amb la Xus abans, i vam anar allà, no? I quan vam arribar es va ratllar moltíssim, perquè això és tal qual on van fer la fossa, el que feien era portar-los amb furgonetes, els portaven del poble, els portaven allà, els mataven, i llavors tornaven a anar i tornaven els feien cavar la seva pròpia tomba, llavors els assassinaven, els deixaven allà, tornaven els altres que veien els altres cossos, cavaven la seva tomba, horrible. I d'aquesta manera van anar sabent quins havien mort primers i quins després. El que van fer va ser com un memorial, un també dels familiars és arquitecte i va fer com res, o sigui, simplement va traçar a la fossa, hi ha com uns marges amb fusta i després un tipus de pedra blanca que cobreix. Vam arribar i ella sempre s'encarrega que un jardiner del poble, per la voluntat, o sigui, netegi les males herbes i tal, no? I aleshores vam arribar i estava tot ple de flors, que a ella li va saber supergreu perquè per ella eren males herbes. Eren les flors aquestes dels desitjos que bufes, no? Les dents de lleó. I aleshores ens vam posar ella i 2 amigues més, o sigui, super Almodóvar aquest moment, a recollir totes, saps? Totes les flors fins que ens van quedar uns rams així, saps? Preciosos, i jo vaig dir, yo me lo quiero llevar, no sé què. I sí, i tinc aquest ram de males herbes tota plena que després es va fer bola blanca. Clar. I, bueno, res, simplement un moment poètic que hem viscut amb elles. Sí. Doncs potser ens podem quedar amb la imatge d'aquest ram, De l'atmosfera, el ram de flors del desig, per tancar aquesta conversa. Això d'escoltar... Hi ha un text que li agrada molt a la Marina, a mi també, i a molts de vosaltres també, de l'Etienne de la Boétie, el discurs de servitud voluntària per tornar al desobeir, que ja ell ens diu, per desobeir, escoltem els animals, ells desobeeixen. I per tant, jo crec que avui hem vist que donar llum no és fer arbres molt grans a Badalona, sinó escoltar, intervenir i compartir, i per això us agraïm moltíssim, Maria. Moltes gràcies. Gràcies per ser amb nosaltres. Els qui vulgueu ja ho sabeu, seguirem el 2024 ja.
per seguir desobeint l'apocalipsi amb els següents convidats i inaugurant un any i un nou temps. Anem a venir el desembre que ve, fem la tradició, no? Doncs esteu convocats. Moltes gràcies. No sabem qui hi haurà, però...